Som un autèntic volador de plagues en el sistema comercial actual que tenim a nivell mundial. Comerç global és plaga global. I això n'hi ha que fer entendre les administracions que d'una vegada per totes i l'impacte negatiu que està generant totes aquestes plagues, perquè el cost de producció augmenta moltíssim per als nostres productors, no se pot suportar. Estem cultivant, i cal recordar-ho, i cal dir-ho ben fort, que estem cultivant baix les normes estrictes, més estrictes a nivell mundial, que són les europees. Per tant, abans de prohibir matèries actives, que ens pareix molt bé que cada vegada n'hi hagi menys matèries actives, però al final, abans de prohibir aquestes ferramentes per a combatir aquestes plagues, tindrem que tindre altres ferramentes que siguin útils per a combatir-les o una lluita biològica suficientment desenvolupada per a combatir aquestes plagues. Recordeu, uns gastant en la Copa Amèrica i la Fórmula 1, però és que els d'ara, una administració que promet però no compleix. Vos recordeu dels 8 milions d'euros per a la pitjor campanya de citis que va haver fa dos anys? Ha passat el temps i tic-tac, estem esperant resposta. Una administració valenciana que jo sí que veig fer-se fotos en la CEP, donant diners al turisme, donant diners a la Ford, apoyant a les taulelleres, i me pareix molt bé, però als llauraors també, i al sector agrari valencià també. Però jo sé el que hi ha darrere de tot això. Jo ho sé i ho tinc clar i us ho vaig ensenyar, el que busca el ministre actual. Això busca el ministre actual, això. Un silló en Brussel·les busca. El silló en Brussel·les busca. Això és el que busca el ministre. Un silló en Brussel·les busca. I no té una postura contundent en defensa dels interessos dels agricultors valencians. Ben acomodat estarà en Brussel·les i nosaltres patint penúries. Això és el que busca el ministre. Si tinguera una miqueta de vergonya, vindria a el que diuen que és la seva terra, o part de la seva terra, i faria un renunci d'ajudes econòmiques per al sector citrícola valencià. Estem totalment disposats a plantar cara, però també estem disposats a anar als tribunals i patir danys en el nostre patrimoni per la falta d'actuació rigorosa de les administracions. Ja està bé de tragar madera, ja està bé que es xapen, ja està bé d'assumir més costos, ja està bé de terres abandonades, ja està bé que no s'incorpora gent jove, ja està bé de falta d'inversió, ja està bé de promeses incomplides, ja està bé de que es maltracten, ja està bé d'administracions que no tenen en compte els llauradors i els agricultors valencians. Tindran enfront el moviment citrícola capitalitzat per la Unió de Llauradors i Ramaders i per AVA. I tingueu clar i recordeu una cosa, res no canvia si tu no et mous. Així que ànim, força, a seguir i gràcies.